I obrim un bloc per parlar-los d'economia justament a Amposta, ja que la multinacional canadenca Premier Tech Environment ha adquirit 40.000 metres quadrats al polígon de l'Oriola, a la capital del Montsià. Es tracta de l'inici del desplegament a l'estat espanyol d'esta empresa, que a la capital del Montsià té la intenció d'ubicar una planta que donarà feina fins a 75 persones. Premier Tech és una empresa líder en la fabricació de solucions sostenibles per a la depuració d'aigües residuals, recol·lecció d'aigua de pluja i emmagatzematge i transport de líquids. Té 50 plantes arreu del món amb més de 1.500 treballadors. L'alcalde d'Amposta, Adam Tomàs, ha destacat que és la segona implantació més gran a Amposta dels darrers anys després de la del grup NAF. La creació de llocs de treball està al voltant de 50 llocs de treball directe. Hi ha una empresa auxiliar que s'instal·larà també per donar-los cobertura, que en crearà uns 25, per això parlem d'estos 75 llocs de treball. L'inici d'activitat se preveu que sigui a finals del 2024, perquè és una parcel·la i per tant s'ha de construir tota la nau i tots els serveis. I bueno, és una empresa molt solvent, una empresa quebequesa, té plantes a 50 llocs al món, 1.500 treballadors, una facturació el 2022 de 1,1 bilió d'euros, per tant té una solvència important i nosaltres com a Ajuntament doncs, molt contents no, d'haver pogut aconseguir, no només com a Amposta, sinó també com a Terres de l'Ebre, no, en aquestes dinàmiques que estem tenint d'empreses que volen instal·lar-se aquí.